Què tal? Bon dia. Ahir ja notarem els efectes del vent de ponent. Van pujar les temperatures, especialment a partir de migdia, però segur al llarg de la nit, matinada, primera hora d'avui, quan notem el ponent de forma més efectiva, han pujat les temperatures mínimes. Ha sigut així a la Safor, on s'han registrat les temperatures més altes de la Comunitat Valenciana, en algun punt, en els municipis més pròxims a la costa. Les temperatures no han baixat en tota la nit de 12, 13 o 14 graus. I com veiem a les imatges del Meteosat, els núvols són més compactes al nord de la península. Atenció, perquè demà ens acabarà de creuar este front de núvols. Podria portar algun ruixat de caràcter molt dèbil i de nou darrere sempre els puntells blanqueig denoten una massa d'aire prou més freda que farà baixar les temperatures a partir de demà última hora i sobretot de cara al cap de setmana. En l'ampliació, en el canal visible veiem com els núvols al llarg de matí han sigut més compactes en punts de l'interior, del nord de la comunitat, sempre acompanyant aquests vents de ponent que es fan córrer travessant la Comunitat Valenciana i eixint cap a la mar. Les temperatures mínimes d'esta nit han destacat perquè han pujat i de forma significativa han desaparegut les gelades. Les temperatures més baixes en les zones més altes de l'interior, en punts de l'interior de València o d'Alacant, entre els 3 i els 4 graus positius. A les comarques més centrals, en punts del litoral de Castelló, temperatures entre 5 i els 9 graus. I en punts de la costa de València i d'Alacant, les temperatures no han baixat en tota la nit des 10, 11, 12 o 13 graus. Així a la Safor, les temperatures més altes de la nit les trobem en els municipis pròxims a la costa, destacant aquests 14 graus de mínima d'Oliva, els 13 de Piles, de Miramar, de Gandia, de Xeraco, de Tavernes. Les temperatures màximes, amb aquest vent de ponent que bufarà de forma continuada, sense parar, pujaran fins als 20, 21 o 22 graus en les zones de litoral, però també s'aproparan els 20 graus a les comarques de l'interior. Demà encara tindrem un dia marcat pel vent, sembla que amb més núvols i fins i tot amb alguna precipitació. Ho comentem en un segonet. Els amants de fer fotos, professionals, aficionats i estudiants de fotografia i els que busquen un bon regal. Fotopro és molt més. És el consell professional i la garantia de servici. Fotopro, tot en fotografia. Carrer Castelló número 2, València. www.fotopro.es. Somos un referente en la creación y fabricación de artículos y envases de cartón. Somos Litoturia. Una empresa valenciana con 40 años de experiencia ofreciendo soluciones prácticas y eficaces a nuestros clientes. Invertimos en las últimas tecnologías y confiamos en profesionales multidisciplinares. Somos Litoturia. Ahir va bufar ponent, avui bufa ponent, però demà torna el mestral i amb ell una nova baixada de les temperatures. Tenim un anticicló situat a l'Atlàntic, demà es desplaça una miqueta més cap al nord i sobretot hem de fixar-nos en les baixes pressions que estan situades al centre d'Europa entre l'anticicló i les baixes pressions envien vents del nord que no faran baixar les temperatures. A més tenim franges de núvols no massa actives, però així deixaran el cel més nuvolat i algunes precipitacions. La baixada de temperatures no serà efectiva fins dissabte, perquè demà veiem com a migdia la taca verda que denota l'isoterma de 0 graus, afecta ja tot el Cantàbric, punts dels Pirineus, anirà avançant de nord cap al sud, però sí, a la Comunitat Valenciana, a la meitat sud de la península, encara trobem colors taronja, que vol dir que les temperatures mantindran altes, encara tocant els 20 graus en punts de la costa. Tindrem precipitacions a bona part de la península, més abundants, més probables al nord peninsular, on les temperatures ja començaran a baixar, tornarà a aparèixer la neu en zones de muntanya, i al sud, tot i que tindrem presència de núvols i algun ruixat de caràcter dèbil, les temperatures encara es mantindran pròximes als 20 graus. Així, a la Comunitat Valenciana, el vent de ponent d'avui demà es transformarà en vent de mestral. El notarem en primer lloc al nord de la comunitat, on començaran a baixar les temperatures i de matí fins a migdia o primera hora d'esplada podem deixar algun ruixat de caràcter dèbil a la meitat nord de la comunitat. Encara al centre cap al sud bufarà ponent, això vol dir que les temperatures tardaran més a baixar. De vesprada o de cara a la nit ja el mestral es farà general al tot el territori i també de vesprada aquesta franjeta de núvols pot deixar algun ruixat a les comarques més centrals del sud de València o del nord de la Les temperatures baixant lleugerament i acostant-se a 0 graus en punts de l'interior, però a la costa encara temperatures mínimes pròximes als 10 graus o superiors als 10 graus i les màximes encara tocant els 20-21 graus. Eixe vent de mestral farà que demà, si a la Safor, el dia siga més variable, més insegur. No descartem algun ruixatge a partir, sobretot de migdia, els núvols seran més compactes, podem descarregar alguna precipitació. La major part de casos apenes banyar els carrers, pluges inapreciables i les temperatures encara mantenint-se pròximes als 20 graus en punts
punts de la costa i entre els 10 i els 19 graus a les zones més interiors. Les temperatures començarien a baixar especialment a partir de la vesprada, perquè dissabte serà un dia marcat per vents de mestral, ambient però més fresc, alguns núvols al nord de la comunitat però poc importants i sense poder donar precipitació, i diumenge podem tindre algun xicotet canvi. Els mapes, els models meteorològics indiquen que hi haurà una franja de núvols que passejarà de nord cap al sud entre les Balears i la Comunitat Valenciana. Això es fa pensar que podria deixar algun ruixat, en principi de caràcter dèbil, en punts de la Marina, ací, a la Safor, però coses molt poc importants, perquè dilluns torna l'estabilitat i fins i tot el vent anirà encalmant.